Com esteu després de les tempestes d'aquest cap de setmana? Entrem en una fase de temps més estable, més tranquil, a l'espera que hi hagi dos altres moments en els quals haurem d'estar pendents de possibles ruixats i tempestes en aquesta primera part del mes de maig. Un primer cap de setmana, un segon a mitjans de la setmana vinent. Estem mirant aquests mapes de pressió i temperatura en altura i el que veieu és que doncs, tenim algunes taques verdoses que arribarien en aquests moments, aire fred en altura, que podria reactivar la inestabilitat doncs, tant el cap de setmana com dèiem, també s'insinua aquest escenari de cara a mitjans de la setmana vinent. De moment, però, ho hem de dir encara amb la boca petita perquè encara hi ha incertesa en el pronòstic, no és del tot clar que arribin aquests ruixats i, en tot cas, quin nivell d'extensió podrien arribar a tenir. Mirem de moment els mapes de precipitació acumulada prevista en general al continent europeu de cara als dies vinents. Fixeu-vos que continuaran sent les precipitacions més abundants, doncs continuaran afectant especialment sectors del Mediterrani més central, punts d'Itàlia, Grècia, com esteu veient també els Balcans, a canvi de la península seguirem bastant secs i en tot cas amb la possibilitat d'algunes precipitacions cap al nord, terç nord o alguns sectors també del nord-est. Per tant, aquest seria el panorama en general. Però insistim que hi ha aquesta possibilitat d'algunes doncs, situacions de ruixats de cara al cap de setmana i la setmana vinent. Mirem-vos aquests mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia. Fixeu-vos que a curt termini estan totalment nets aquests mapes, però a partir de dijous comença a haver-hi més símptomes d'inestabilitat al Pirineu. Al cap de setmana augmenten aquestes possibilitats de ruixats a la serralada pirinenca, sobretot diumenge, i doncs, a part d'això també destaquem aquest segon moment a mitjans de la setmana vinent, entre dimecres i dijous, òbviament falta més d'una setmana per això, encara el pronòstic és poc clar, però sí que hi ha símptomes que podríem tenir doncs, inestabilitat també en aquest moment i nous ruixats i tempestes. Fixeu-vos que tornen a semblar-se bastant la situació, aquestes situacions que podrien tenir de ruixats a les que ja hem tingut aquest cap de setmana. Per tant, no estem parlant de pluges generals i extenses, sinó en tot cas de ruixats, tempestes i que tornarien probablement a afectar molt més les comarques del nord i nord-est que no pas la resta de comarques, sobretot les del sud i de ponent. Ara ens mirem els mapes de probabilitat que plogui amb ganes, que ens interessen per veure si realment doncs aquestes tongades de precipitacions poden arribar a ser destacables o no. Fixeu-vos que de moment de cara a cap de setmana, diumenge és quan sembla més probable que pugui haver-hi alguns ruixats destacables cap al Pirineu Oriental, Catalunya Central, algunes comarques de Girona o de Barcelona, i de cara a dimecres doncs, hi ha més incertesa, però també hi ha més possibilitats que aquests ruixats puguin fins i tot ser una mica més extensos. Insistim que tot això ho haurem d'anar validant els pròxims dies perquè el pronòstic encara és poc clar. Anem a les temperatures, tornarà a fer calor aquests pròxims dies, mapes de moviment de masses d'aire, fixeu-vos que tenim una altra llengua d'aire càlid que treu el cap per la península i per tant els pròxims dies tornarem a parlar d'una calor intensa. Probablement no tan intensa com la de la setmana passada, però sí amb temperatures que un altre cop seran clarament avançades per l'època, més de principis de juny que no pas de principis de maig. Això podria canviar, en tot cas, la setmana vinent. El canvi de temps de mitjans de la setmana vinent potser sí que tindria una normalització més clara de les temperatures, una arribada més fresca, però evidentment això encara és més incert i ens queda més lluny. De moment el més segur és que les temperatures pujaran. Fixeu-vos en la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents. No hi ha colors vermells molt vius, no serà una pujada molt clara, però és que ja estem aquests dies en temperatures relativament altes per l'època. Per tant, no és que estiguem ara mateix en un ambient fresc, sinó que ja tenim una calor marcada aquests dies vinents, aquests últims dies, i els que venen doncs, encara pujarà una mica més la temperatura, sobretot com veieu a partir de dijous, divendres i de cara al cap de setmana. Si ens mirem les màximes previstes, veureu que hem de tornar a esperar temperatures que puguin superar els 30 graus a ponent de cara als pròxims dies. D'una forma bastant sostinguda la segona part de la setmana tindrem aquestes temperatures de 28, 29, 30 graus en comarques interiors i aquesta calor, per tant, clarament destacable per l'època. Incidim que seria, en tot cas, a l'avançada o a mitjans de la setmana vinent, com a mínim, que podríem tenir un canvi més clar en aquest sentit, que ens porti més fresca. I per últim mirem uns mapes de vent de cara als dies vinents per veure com la tramuntana tendeix a desaparèixer. Més aviat de cara a dijous, divendres, tindrem una mica de garbí en sectors del sud de la Costa Brava, a Costa Central també, però el vent que no ha de ser gaire protagonista o especialment protagonista aquesta setmana com esteu veient. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.